amb discapacitat. Començaré presentant les persones que m'acompanyen a la taula. La Paula Ulloa, representant de l'Associació de Moralla, Romà Soler, tècnic municipal del Servei Municipal de la Discapacitat, i està venint Sandra Costa com a representant de l'Associació Onada, i també agrair la presència entre el públic de representants de totes les entitats que han participat en el disseny d'aquesta setmana d'actes que en el marc del dia 3 de desembre, el Dia Internacional de la Discapacitat, hem organitzat conjuntament entitats del sector i Ajuntament de Tarragona. Aquest any, com us deia, hem treballat en el si del Consell Municipal, on s'apleguen aproximadament unes 25-30 associacions i fundacions que treballen per la discapacitat a la nostra ciutat. Hem treballat tot un conjunt d'actes que a continuació la Paula i la Sandra us presentaran amb més detall.